I aquestes que veuen són les imatges del moment d'una de les explosions que es van poder veure i viure patir ahir a l'aeroport Ataturk, Istanbul. En total, 2 explosions, diverses ràfegues i trets. L'últim balanç, 41 persones mortes, més de 230 ferits. Val la pena repassar-ho tot perquè, com més detall sabem, més greu representa l'atemptat, que ja ho és per ell mateix. Marc, bona nit. Bona nit, sí, de fet la majoria són turcs, però entre la quarantena de morts hi ha 13 estrangers. Passaven pocs minuts de les 10 de la nit hora local quan els 3 assaltants van generar el pànic a la terminal de sortides de vols internacionals del principal aeroport d'Istanbul. Primer van disparar diversos trets amb Kalashnikov, repartits entre l'aparcament, l'exterior de l'edifici i la primera planta. El govern va ordenar el tancament de l'aeroport immediatament, però aquest matí ja intentava recuperar la normalitat. Una de les explosions, i com es veuen en aquestes imatges, era per un terrorista suïcida que intentava escapar de la policia. Li dispara a la gent i el fa caure a terra. Després intenta neutralitzar-lo, però finalment marxa perquè l'atacant fa detonar les bombes que porta enganxades al cos. El mateix aeroport ha explicat que els homes hi haurien arribat en taxi i neguen cap errada de seguretat. De moment cap grup n'ha reivindicat l'autoria, però el govern d'Erdogan apunta a l'estat islàmic. De fet, l'execució de l'atemptat recorda el de Brussel·les del març passat. Bir kere daha buradan bu terör eylemini kınıyoruz. Avrupa Birliği'nin kurumlarının gösterdikleri dayanışmaya teşekkür ediyorum. Kuşkusuz bizim Türkiye olarak bu terörle karşı mücadelemiz kararlılıkla sürecek. I a tot això cal sumar-hi la portada de l'últim número de la revista de Daesh, on es pot veure Erdogan al costat d'Obama i titllen el president turc de Taghut, que vol dir creuar els límits de l'islam. Atacs com aquest, òbviament, tenen una gran repercussió directa també sobre l'economia. Hi ha sectors i empreses que ho pateixen, però d'altres que, en canvi, es freguen les mans. Qui guanya i qui perd amb aquest terrorisme, Natàlia? Bona nit, doncs. En un primer moment, el sector econòmic que més pateix és el turístic. Les reserves d'hotel i els vols a les zones conflictives cauen en picat, però alerta, perquè no a tot arreu. Espanya sol sortir-ne beneficiada perquè s'entén com un país més segur. La mostra la trobem a la borsa. Els grups hotelers espanyols han pujat i alguns s'han disparat més d'un 5%. L'expert en terrorisme internacional, Eduardo Martín de Pozuelo, feia aquesta anàlisi fa uns minuts. Turquía podría ser otro Túnez, así que estos son su principal objetivo y su principal enemigo. Te puede caer una teja un día de vendaval. No pots plantejar-te no sortir de casa. No, eso no podemos. Bueno, además sería la victoria de esta gente. Qui, sens dubte, es frega les mans amb atacs com aquests són les empreses d'armes i de seguretat. Les dues més importants a Europa i als Estats Units estan pràcticament en màxims històrics. En una sola sessió han guanyat més de 1.000 milions d'euros. Per últim, les aerolínies són un cas peculiar. Les que fan més trajectes per Europa se'n beneficien i les que tenen més rutes cap a països del Pròxim Orient pateixen més per les cancel·lacions.